Buonasera, sono Paul. Aquesta és la meva història. Aquesta història va començar fa molt de temps, quan jo vaig perdre totes les meves dents, totes, i no podia seguir la meva dieta. Llavors menjava coses suaus, toves, i em vaig enamorar de la noia, che sortia al pot delle salsiccias. Che bella, balla, bella, gli dicevo, balla, balla per me. Dove sei? Dove sei? E quando andava alla stazione, andava io, mi immaginavo amb ella. Guarda come mangia le salsicce, come mangia le salsicce. E un dia va entrar un home che feia una pudor estranya, com que tractava amb bèsties. Guaita, quieta. La funció està preparada. Ell se'n va esfumar i després jo estava amb ella. De cop i volta va tornar aquest home. Fora! Fora! Tu, cap a casa! Pel que sé ara, aquell era l'amo del bosc, una mena de diable, que sabia manar fins i tot un cèrvol. Per això li deien Cèrvol Satan. Un dia me'l vaig trobar a casa meva, fent una festa. I, ojo, no estava sol. Hi havia tots els seus amics, allà. I va canviar el rotllo el tio, i va començar a fotre patades per tot arreu, i va començar a trencar coses de la meva casa. Vaig marxar. Me'n vaig escapar! Vaig entrar dintre una casa. Va aparèixer una porca. Sense escrúpol, la tia. Em deia, menja, menja. Em volia enverinar. I jo, juga, juga. Menja, juga, juga, menja, juga, juga. Va sortir la primera dents. Com es va emprenyar la porca, malparida. Jo tenia la primera dent i estava content. I aquell puesto es va tornar com un bosc frondós i perfumat. I va vindre ella. Em va explicar que m'estimava. I jo també. I em va dir que aquell home, el Cèrvol Satan, era el seu pare i que li menjava els dits. I era per això que estava dit a les salsitxes. I que ho sabia tot sobre el nostre amor, tot, quasi bé tot. Des d'aleshores, pues la lligava allà a l'estable i la torturava. Attenzione, diceva. Paul, attenzione. Vigila, vigila. Però jo l'amava. I de cop i volta va desaparèixer. Jo, una altra vegada sol, fotut i cardat. Ara quedava una de més grossa. La serp groga. Em va convidar a una pastilla. Bueno, de sabó era bona, però era una droga. I que al principi, les primeres al·lucinacions, bé. Jo al·lucinava amb ella, ella estava allà, ens estimaven, però a mira que ell va anar pujant al pastillot. Allò va fer un canvi de rotllo i va vindre el mal rotllo. I llavors la serp s'ho va fer amb ella i després amb mi. No. I vaig caure mort. Mort? Bueno, això és el que em pensava. Perquè em vaig aixecar i vaig vomitar-ho tot. Tot. Tot a fora. I van sortir totes les dents, totes. I jo ja era un altre. La cosa va fer un canvi total, radical. Jo em sentia bé, jo era un home. I jo volia venjança. Venjança! Vaig anar a buscar un per un.
chupa, llepa, que llepa, giña, chucla, que chupa. Chucla que chupa, chinga, giña, chucla, que chufa. I jo era l'amo. Jo era l'amo. I a creure! A creure? Em faltaven els més cabron. El cèrvol i el cèrvol-satan. El cèrvol li vaig arrencar les banyes i vaig matar el cèrvol-satan. I vàrem ser feliços i vàrem menjar salxitxes i anissos.